Això és el senyor Miret recomana. Hola! Avui parlarem d'un llibre que es diu Los Asquerosos. Criatures. La meva neta m'ha usurpat la personalitat. Disculpeu. Bona tarda, perquè és la tarda d'un dia de desembre a punt de canviar d'any. Avui parlarem de los asquerosos, de Santiago Lorenzo. Jo crec que l'autor en aquest llibre vol fer una espècie de manifest per criticar a la gent que fa les coses per imitació, superficial, per inèrcia, però que al mateix temps se senten únics i irrepetibles. Els asquerosos són aquests. L'estructura del llibre està bé, m'agrada. El tema està ben tractat. Però, l'estil no m'agrada. L'estil és molt castizo, ple de paraules amb fetes, intentant ser còmic, intentant ser alternatiu a l'hora d'utilitzar paraules rares o formades de forma original. Surten moltes paraules tipus tolla, cantonal, culaga, pirrileres, pelafustanes. Disculpeu que ho hagi llegit, no estan dintre del meu vocabulari habitual. M'ha decebut una miqueta. M'esperava més. De moment, això és tot. Recordeu, això és el senyor Miret recomana.